Hola, jo sóc l'Albert, segurament em coneixereu o per TikTok o per al noi que va fer unes magdalenes escaroses. Però clar, ningú sap el meu nom. Per aquests dos motius he decidit fer un vídeo on me presenti una mica, no? Que la gent sàpiga una mica més de mi. I vaig pensar, que guai serà, faré un pícnic, m'aniré a un prat que hi ha aquí al costat de casa meva i mentre escullo floretes us explico la meva vida. Però què ha passat? Que estic confinat. Clown check. Així que he dit, vale Albert, adapta't a la situació i fes-ho a la teva habitació. I aquí estic. Òbviament, lo del pícnic era perquè sóc una persona d'aquestes alternativa que es creu superior als demés només pel fet de portar pantalons amples. Així que ara sí, comencem amb el 50 coses sobre mi, que en veritat no són 50 perquè no sóc tan creatiu. Que us interessen? Potser no. Potser no veu ningú aquest vídeo, però no passa res. Jo us les explico. Ara sí, comencem. Suc de taronja i mandarina és la meva... Vale, la primera, el meu cognom. A les xarxes socials el meu cognom és, Ogadel, vale? Perquè no es pot posar apòstrof, però la idea principal del meu cognom és O'_Gadel. Per què? Soc una persona d'aquestes alternativa que es creu superior als demés només pel fet de portar pantalons amples. O sigui, jo volia ser o director de cine, o actor, o dissenyador de moda, o alguna cosa relacionada amb això. Vaig crear-me com un nom que en realitat és el meu cognom desordenat, i vam dir, doncs aquest. I m'ho vaig posar a TikTok, m'ho vaig posar a Twitter, i m'ho vaig posar a YouTube, i no vaig canviar a Instagram. I al veure que com vaig començar a créixer una mica per TikTok, vaig dir, doncs m'ho canvio a Instagram, i ja està, a tomar pel cul. I així es quedarà fins que em mori. Signe del Zodíaco. Això és una pregunta molt important per mi. I crec que el 98% de persones que facin el batxillerat artístic. El meu signe és Aquari i el meu ascendent està en Càncer. El meu color preferit és el taronja i el blau. Una curiositat a mi és que soc fructosèmic, que vol dir que soc intolerant a la fructosa i això vol dir que em cago molt sovint. Següent, la meva preferida és Mamma Mia. Ho sento pels cinèfils, no m'agraden ni les carxofes ni les maduixes, me donen molt d'asco les dues coses. Vale, encara que jo mai hagi portat ferros, la meva obsessió des de sempre ha sigut les dents. I va haver-hi una època de la meva vida que volia ser dentista. Una pregunta que me fa molt és què t'agradaria ser de gran? Doncs no tinc ni idea. El meu menjar preferit són els macarrons de la meva iaia. Vale, no sé si és algo interessant, però sempre me poso 3 alarmes al despertar-me. Una mitja hora abans de l'hora que em despertaré, 15 minuts abans, i la 3 a l'hora que em desperto, en teoria. Perquè tinc un somni superprofund. Tinc la capacitat, o sigui, és un superpoder d'ignorar l'alarma. O sigui, l'alarma pot sonar i jo no m'entero. Vale, una altra cosa que us vull compartir, el meu screen time. No ho tingueu en compte, perquè estic confinat. O sigui que utilitzo el mòbil 26 hores al dia. Aquí ho teniu. El meu tema del TDR, això és una pregunta que em crea molta curiositat i és el que pregunto a la gent que estudia o ha estudiat batxillerat. És de què feu el TDR. Jo el meu TDR el faré sobre el fetichisme. Soc una persona d'aquestes alternativa que es creu superior als demés només pel fet de portar pantalons amples. Què m'agrada fer en el meu temps lliure? Res. Cançó preferida del moment. És que ho sento, soc molt bàsic, O sigui, em sap greu. Però, Driver's License. Vale, no tinc cap com skincare routine o coses així. Jo me desperto, me rento la cara, que a vegades ni me la rento, i vaig amb lleganyes per la vida. A sobre tinc les pestanyes llargues i se me queden enganxades les lleganyes i me fan molt de mal treure-me-les. Assignatura preferida, no tinc cap, la veritat. I de fet les llengües se me donen bastant malament. Català i castellà, fatal. O sigui, al meu institut et poden treure 2 punts per faltes d'ortografia. O sigui, el màxim són 2 punts. Doncs crec que a cada examen m'han tret els 2 punts sencers de faltes d'ortografia. També s'ha de dir que m'invento les paraules. Vale, una altra cosa de mi és que me deixo 1,76. Com tot adolescent, no m'agrada sortir de la meditació. Em vull casar. No tinc amb qui, però sé que me vull casar. Tinc amb una amiga una carpeta Pinterest guardada amb coses de casament. Molt xulo. El meu complex més gran és el meu perfil. La niña quiere entrar. La mascareta va donar molta confiança. M'agrada molt fer-me analítiques. O sigui, a la gent no li agrada, però a mi m'agrada molt anar-me a fer l'analítica i que em treguin sang i tot això a mi m'encanta. M'encanta fer-me fotos mentre ploro. Una altra cosa que porto tota la vida preguntant-me és per què la gent sap tirar rots? En plan, jo no sé fer i tampoc me sé petar els dits a mi mateix. O sigui, me fa molta angúnia que ho facin i agraeixo no saber fer-ho. Però no entenc com la gent pot fer clac, clac. En els cereals soc de les persones que poso primer la llet i després els cereals. A els meus pares no els dic ni papa ni mama. Al meu pare li vaig començar dient papotxo, després li vaig passar a dir potxo i ara li dic Marco, perquè es diu Marc Antoni i de Marc Antoni Marco Antonio i de Marco Antonio Marco. Mi mamá se llama Marta y de Marta Martuki, de Martuki la Tuki, loco, la Tuki. I a la meva mare
crec que poques vegades li dic mama. Sempre li he dit Vera, perquè és el seu nom. O sigui, me fa molta vergonya quan estic amb els meus amics o al públic i me truca el meu pare o he de trucar al meu pare i a la meva mare i els hi dic Vera o dir-li Marco, saps? I faig mama, papa. I me fa, és que no puc, o sigui, no em surt gens dir-li papa al meu pare, me fa molta angúnia. I per últim, al igual que jo no els dic ni mama ni papa, els meus pares, bueno, la meva mare sí que em diu Albert, els meus pares tampoc me diuen Albert, i la gent tampoc me diu Albert. És molt raro que em diguin Albert. Normalment me diuen, depèn del grup d'amics, depèn de la gent amb qui vaig, o me diuen o Bea, o van fer com una traducció del meu nom en francès inventadíssima, però no passa res, que és Aubert, que es pronuncia Auvert, en plan, me fa la broma de Auvert, no sé què. Després me diuen, si no, el meu pare sobretot me diu Gu, de Gustavo Alberto. Em dic Gustavo? No. Em dic Alberto? Tampoc. Després o me diuen Gu o també me poden dir Alberto. I després també em diuen a casa del meu pare Alberde. d'Albert, Verd, Verde, s'ha traduït. I ja està, fins aquí les meves, no me'n recordo quantes coses sobre mi. Espero que us hagi agradat. Aquest vídeo aporta menys 3 a la societat. És un vídeo que volia fer només per tenir-lo fet i per si algú s'interessava per la meva vida i per com era, aquí el teniu. I ja està. Espero que em seguiu per TikTok, que pujo contingut de molta qualitat. Sisplau, una mostra d'aquest contingut. Ostres, quina calor que fa! I la que et fan venir. Vull dir, sí, en fa molta. Què vols que hi faci? M'agraden els nois amb la roba d'estiu. Ens veiem en el pròxim vídeo de YouTube en català. Adeu!